Bé, bona tarda a tots i a totes, senyor alcalde, regidors i a tots els avui aquí presents. Doncs donar-vos la benvinguda a aquest acte institucional amb motiu dels 50 anys de l'Escola Germanes Bartomeu. Dir-vos que per mi, com a regidor d'Educació d'aquesta ciutat, és un orgull i una satisfacció molt gran compartir avui aquí amb vosaltres aquest acte de 50 anys, perquè són 50 anys d'història col·lectiva d'un llarg camí ple d'il·lusió, de compromís, compromís amb els nois i noies que han passat per l'escola i que passaran, compromís amb totes les famílies, amb els professionals, amb el barri de Rocafonda, amb la nostra ciutat i amb tota la comunitat educativa. I avui, per compartir aquesta llarga història, aquest camí, us presentaré ara a tots els membres d'aquesta taula. En primer lloc, a la meva esquerra, el senyor alcalde, l'il·lustríssim alcalde, senyor David Bote. A la meva dreta, el senyor Pere Massó, que és director d'ensenyament de la Generalitat, dels serveis territorials del Maresme Vallès Oriental. A l'esquerra de l'alcalde tenim el Pere Mármol, que és el director de l'Escola Germanes Bartomeu i ja és el 6è curs en el qual doncs, està com a director. I al costat del senyor Pere Mármol tenim a la doctora Sheila González, molt benvinguda a la nostra ciutat i a la nostra sala de plens, que és qui ens farà i ens impartirà la conferència titulada L'escola com a garant de la igualtat d'oportunitats, potencialitat i reptes. Molt benvinguts i moltes gràcies per compartir aquest acte. I jo abans de cedir-li la paraula al director, al senyor Pere Mármol, simplement com quan fa 25 anys que en aquesta mateixa sala doncs, vam celebrar el 25è aniversari, només dir-vos doncs, que espero que l'acte d'avui sigui també un dels records que ens uneixen i ens donen força per mirar cap al futur plens d'optimista. Moltes gràcies i esperem que gaudiu d'aquest acte. Hola. Bé, jo avui aquí me sento una miqueta fora de lloc, però bueno, intentarem fer-ho bé. En primer lloc, doncs, donar les gràcies a l'Ajuntament, a la casa, doncs, per la facilitat de tornar-nos, com dèiem, a prestar aquest lloc tan emblemàtic, aquesta sala tan històrica. No? Sí que és veritat que 50 anys doncs, no passen cada dia, és un aniversari molt especial i està bé que sigui doncs, en un lloc tan privilegiat com aquest. No? També vull donar les gràcies al director dels serveis territorials, el Pere Masó, que ens ha acompanyat en aquest acte i ens agrada molt doncs, de poder-lo compartir amb ell. No? Bé, sapigueu que doncs, com ara fa 25 anys doncs, l'escola es va reunir, tota la comunitat educativa, llavors s'ha constituït com una comissió de treball doncs, per celebrar com cal aquesta efemèride. Doncs n'hi ha mestres, pares, mares, exalumnes, que ara són mares també del centre, bé, tota gent que ens ajuda sempre a l'escola, inclús en el dia a dia. I doncs, hem fet tota una sèrie, hem preparat una sèrie d'actes que encara estem acabant d'organitzar i un dels primers seria aquest, el dia d'avui. Sapigueu doncs, que n'hi haurà més, que ens podeu seguir per als canals habituals, de les xarxes socials de l'escola o la pàgina web. I bé, que no us ho perdeu, perquè, per exemple, Miquel Àngel mostrava el llibret que es va fer ara fa 25 anys, doncs, bueno, que sapigueu que l'estem reeditant amb nou contingut que espero i segur que us agradarà molt. L'escola doncs, té una forta presència en el barri i també a Mataró. Això sempre ha estat així i està bé que continuï sent, no? Tenim un projecte educatiu potent que coneix molta gent, que té molt valor i que bé, ara amb els darrers anys potser ha estat més conegut doncs, potser per activitats com la del Quatre Cordes, en la que també participa fortament l'Ajuntament, o els microespais
aquesta una mena d'innovació pedagògica que hem fet darrerament, però bé, sempre hi ha hagut un esperit de ser una escola oberta a la comunitat, oberta al barri, permetent que també el barri pugui entrar a l'escola, perquè pensem que l'escola i l'educació doncs és cosa de tots, de la família, de l'entorn, dels mestres, dels alumnes. No? I això ha estat això ha estat possible gràcies a un claustre que, com sabeu, doncs es va renovant, però podríem dir que sempre ha tingut una característica molt vocacional. Bueno, s'ha fet molta pinya, hem anat molt tots a la una i així s'hem pogut arrencar molts projectes, que molts continuen ara, i sempre hem estat bé capdavanters en el moviment més pedagògic de tirar coses endavant i de fer la feina ben feta. Potser amb un plus d'autoexigència, d'esforç, perquè el barri ho reclama, el barri ho demana. Els infants que tenim del barri i no del barri et fan posar en aquesta situació que tu has de donar el 120% de tu mateix, no només com a individu, sinó també com a col·lectiu, és a dir, el que parlem del treball en equip, no? d'alinear esforços per produir actuacions de pes i que repercuteixin. No? Bé, doncs això, jo ara estic aquí, eventualment doncs estic fent de director, potser ja massa anys, però per aquí ha passat molta gent, ens acompanyen doncs, les darreres directores de l'escola, la Carme Civil, la Maria Pérez, la Virgínia Serra, ens acompanya també dues persones molt, molt, molt especials pel centre, que són com, bé, jo ho penso així, són com l'ànima de l'escola, que són l'Àngela Ribas i el Toni Martín. El Toni Martín doncs, és el conserge que porta ja els últims anys aquí a l'escola, i l'Àngela, bé, l'Àngela va obrir l'escola, jo crec, va estar treballant, no com a docent, però des d'aleshores sempre ha estat i ens cuida l'escola, ens cuida el jardí, ens acompanya a les sortides, ens acompanya allà on necessitem, ve amb nosaltres als sopars que fem els mestres, vull dir, és una persona més i ens l'estimem molt. I bé, això anava després, però vull fer un aplaudiment per ells dos, per el Toni i l'Àngela. Gràcies. Sí, perquè bé, al final els mestres, doncs mira, cobres per això i vens i ho fas, no? Però gent que... Sí, sí. Però gent que hi dedica molt més, doncs de veritat que es fa d'agrair. També volia tenir un agraïment molt especial a les exalumnes que gairebé també van estrenar a l'escola de les primeres promocions, la Pepi Jiménez, l'Anna, el Josep Manel, etc., que estan aquí i tenien moltes ganes de venir avui, tenen moltes ganes d'assistir també als següents actes que fem, i bé, és veure'ls avui aquí doncs, t'omple d'orgull, no? Veure una cosa que té tanta trajectòria. No? Bé, també, evidentment, donar les gràcies als membres actuals de la comunitat educativa, als mestres que ens acompanyen, a les alumnes, a les famílies actuals, també especialment a les famílies que, bé, al seu dia potser no era una escola que haguessin pensat en primera opció a l'hora de matricular els nens, però o els hi va tocar o per circumstàncies han acabat aquí i ens aporten molt. Han hagut elles de fer, les famílies, els pares, les mares, doncs com un esforç per superar a vegades també alguns comentaris de l'entorn, de, bueno, vols dir que els portes els germans Bartomeu? Sí, és una bona escola, hi ha un bon projecte i això és d'agrair també. Estan aquí i els hi vull donar les gràcies. Ja acabo, tranquils. També volia tenir un petit record
per a totes les persones que han estat molt vinculades a l'escola i que ara ja no hi són entre nosaltres, doncs és això, passen molts anys, passa la vida i arriba la mort també en alguns casos, però bueno, l'escola sempre té un record per elles i tothom les guarda al seu cor. I bé, jo no volia desaprofitar l'ocasió que tinc aquí el meu jefe i el meu alcalde i el regidor per demanar, doncs, bueno, a nivell de com a repte de futur, doncs, fa molta falta una aposta molt clara per l'educació, com estan fent, però la necessitat obliga i encara falta més. I en relació a nosaltres, a la nostra escola, doncs 50 anys, val, penso, per una nova escola, per un nou edifici. Aquest ha estat àmpliament... àmpliament utilitzat. Tots sabem la misèria econòmica que hem de gestionar aquests darrers anys, però si un projecte s'ho val a Mataró i s'ho val en un barri, doncs està malament que ho digui jo, però és la nostra escola. I res. Dono pas ja a la doctora, la Sheila González, que ha tingut, bueno, ha estat un plaer poder-la convidar i un orgull que estigui aquí entre nosaltres. Bueno, gràcies. La veritat és que és un marrón que et toqui parlar després d'una part tan emotiva, no? Perquè, òbviament, la part emocional que vincula l'escola, la comunitat, no? Les escoles formen part de les nostres vides, no? Jo crec que ningú no té... no pot dir que no té records del seu pas escolar. Jo soc de llàgrima fàcil i he estat a punt de plorar amb l'agraïment. La part que ve ara, el meu objectiu és bàsicament parlar-vos, com han dit abans, en Pere presentava, no? Ai, perdó, en Miquel Àngel, el regidor, presentava el tema de la xerrada, intentaré ser breu, esquemàtica, i de fet jo crec que algunes de les coses que ha comentat en Pere Mármol, per diferència d'en Pere Masó, tenen ressonància amb les coses que us aniré explicant. De fet, m'agradaria començar per felicitar-vos per aquests 50 anys, Déu-n'hi-do, 50 anys d'història, agrair, òbviament, la invitació i dir-vos que em fa molt contenta estar aquí per molts motius. Primer, perquè és una ciutat que conec, vaig tenir la sort de fer una recerca fa uns anys sobre segregació escolar a la ciutat, que em va permetre passejar-me per la gran majoria de les vostres escoles i, per tant, és una ciutat que conec una mica des de dins, des de l'àmbit educatiu. Segon lloc, perquè conec personalment algunes de les famílies que han escolaritzat els seus fills, segurament, com comenta en Pere, d'entrada no era la primera opció, però que estan encantadíssims de ser-hi, per tant, en tinc molt bones referències a l'escola. I potser també un punt important per mi és que en un acte com aquest, que neix de la comunitat educativa, que celebra la vida, no sé si m'apropo molt o poc, em sentiu bé? Sí? Doncs com deia, un acte com aquest en què se celebra la vida d'una escola i que neix de la pròpia comunitat educativa, no heu convidat a parlar algú que ve de l'àmbit de la pedagogia ni de les ciències de l'educació, sinó que algú que ve de la sociologia, la ciència política, com és el meu cas, no? Per tant, avenço que parlaré poc de currículum, parlaré poc de dinàmiques organitzatives, parlaré poc d'innovació pedagògica, i és que jo pertanyo a aquest grup d'investigadors que des de la universitat hem posat el nostre interès en l'escola, però no en l'escola en tant que procés d'aprenentatge, que és molt interessant i molt necessari, sinó que mirem l'escola com a instrument per lluitar contra la desigualtat social. I d'això és el que m'agradaria parlar-vos durant els 20 minutets que em sembla que intentaré arribar. I m'he de recordar de posar el cronòmetre i així no me'n passo del temps. De fet, si estem celebrant avui els 50 anys d'aquesta escola és perquè en algun moment algú va decidir que apostar per una educació pública gratuïta era necessari com a societat, no? I de fet, és per això que tots passem per l'escola, tots i totes hem passat per l'escola en algun moment. A més, hem passat moltes hores al dia i durant molts anys de les nostres vides. Si us hi fixeu, l'educació és l'única política pública que tenim a dia d'avui que és estrictament obligatòria. Tenim d'altres polítiques que són molt importants, fins i tot la sanitària, no són obligatòries, no? De fet, les vacunes no són obligatòries, malgrat la seva importància. Què és el que ha fet que haguem pensat que l'educació havia de ser universal i obligatòria? Doncs bàsicament que és aquest instrument que ens permet, d'una banda,
assegurar que tota la societat té un mínim de coneixement i que, per tant, tota la societat pot avançar conjuntament. I, a més, és una eina que ens permet que aquells que venen d'entorns més desafavorits tenen una oportunitat per sortir-se'n. Per tant, aquest valor tan individual, en el sentit que anem a atorgar instruments als individus perquè puguin tenir una millor vida, tan col·lectiva, perquè com a societat té un efecte positiu, han fet de l'escolarització una política no només universalitzada, sinó també obligatòria. No? I, de fet, és una mica estrany en el marc de les polítiques que estem habituats a tenir. Fa molts anys que tenim política educativa, fa molts anys que tenim una educació universalitzada, més anys en altres països que en el nostre, també s'ha de dir, però el que sí que hem constatat és que les dades ens apunten que a mesura que anem universalitzant l'educació, les societats progressen. I no és una conseqüència, és a dir, no és a la inversa, és a dir, moltes societats, diríem, poc desenvolupades, han iniciat processos d'universalització de la seva educació i en paral·lel han experimentat un progrés social. Per tant, déu-n'hi-do el valor que té l'educació. I d'on prové aquesta força? No sé si vaig molt ràpid, si algú, com a classe, que sempre hi ha algun alumne que et diu frena, doncs feu així i freno. D'on prové aquest valor que té l'escola com a igualador d'oportunitats o com a ampliador d'igualtats? Ara, en 5 minuts, em resumiré 100 anys d'història de sociologia a l'educació. Per tant, faré molt breument, molt ràpidament. Un primer element que atorga a l'escola aquest valor és el fet de que tothom hi passa per allà. Per tant, tots, en acabar l'escolarització obligatòria, se'ns suposa que sabem llegir, que sabem escriure, que sabem una mica de matemàtiques, que sabem una mica d'anglès, alguns més, alguns menys, que sabem una mica de música, que hem fet una mica d'esport i fins i tot en algun moment que sabem plantejar problemes i hipòtesis per resoldre'ls. No? Per tant, ens assegurem que, mica en mica, tothom fa un tastet de coneixements. De fet, això té una contra, i és que sovint estem molt temptats d'abocar a l'escola tot allò que pensem que les persones han de saber. Que tenim problemes de conducció, doncs fem educació vial a les escoles. Que tenim problemes de drogues, doncs que els mestres en parlin. Que tenim embarassos no desitjats, doncs fem educació sexual a les escoles. Però és que és veritat que tothom passa per l'escola. Per tant, el missatge, si volem que arribi a tothom, ha d'arribar a través de l'escola. Sí? I de fet, les últimes recerques que hem fet en matèria més curricular posen de manifest que no només és veritat que l'educació universal incrementa les oportunitats vitals de les persones, sinó a més hem pogut observar, hi ha poca recerca però la poca que ja ho diu, que determinades introduccions en el currículum té efecte. Per exemple, sabem que quan s'ha introduït educació antiracista s'ha reduït una miqueta el racisme social. Quan hem parlat d'educació per la ciutadania, recordeu aquella assignatura que va durar poquet? Doncs, quan hem fet alguna recerca al respecte, hem vist que els valors d'aquells alumnes que van estar subjectes a aquella assignatura són una miqueta diferents als que no van passar per aquella assignatura. Per tant, és cert que allò que ensenyem a les escoles té efecte més enllà dels anys que estem a l'escola. Segon punt, segona idea per la qual l'escola és reductora de desigualtat. Doncs perquè vivim en un sistema, una societat, en la que l'accés al mercat laboral està clarament determinat per la titulació que tens. És a dir, tenir una acreditació que certifica que has passat per l'escola o fins i tot tenir un expedient acadèmic que diu quin rendiment n'has obtingut d'aquell pas per l'escola, t'obrirà unes determinades portes a unes feines més qualificades. De fet, en aquest país, només aquells que estan tan ben col·locats que ningú no els hi demana titulació per donar-los una feina poden accedir a feines de qualitat sense tenir la titulació corresponent. Però per la resta de mortals, tenir o no tenir la titulació marca la diferència entre l'accés a unes feines i unes altres. Clar, l'escola és pública, és universal, per tant, tothom té accés a aquesta titulació d'entrada. Però imagineu aquells contextos en què l'accés a la titulació depèn del teu origen social. Estarien tancant les portes de bona part de la població que no s'ho pot pagar. No? Afortunadament, el fet de que l'accés a la titulació estigui fora del mercat, és a dir, que sigui universalitzat, ens dona eines per assegurar una certa igualtat d'oportunitats. Per tant, tothom hi passa, el títol que atorga l'escola, i el tercer valor de l'escola en tant que igualador d'oportunitats és una mica més complex, i és que l'escola adoctrina. I adoctrina no en el sentit que últimament estem sentint, no?, a parlar,
sinó que l'escola és un lloc en el que ens ensenyen a parlar d'una determinada manera, ens ensenyen a comportar-nos d'una determinada manera, ens diuen que hem d'aixecar la mà per parlar, ens deien que el llenguatge que fem servir al carrer no és el mateix que podem fer servir a l'escola, i tots aquests elements, en el fons, estan vinculats a allò que socialment està valorat. Sí? És a dir, ens ensenyen uns codis que ens han de servir per comportar-nos en uns entorns poc familiars en els que ens estem jugant al poder tenir accés a una millor feina, una pitjor feina, o estar millor considerat o pitjor considerat. I amb independència que compartim que aquests són els valors que ha de transmetre l'escola, el fet és que mentre socialment continuem valorant aquelles coses, hem de donar eines a aquells alumnes que en l'entorn familiar no tenen accés perquè hi puguin accedir. És a dir, podem tenir dubtes de si una forma de parlar, com parla la classe mitja, és la forma de parlar que hem de valorar socialment. Però mentre amb les feines ens exigeixin que la nostra forma de parlar s'ha d'apropar a aquell model i no al model que veiem al carrer, està bé que els alumnes d'entorns més desafavorits, que a casa parlen d'una altra determinada manera, tinguin accés a aquest codi de llenguatge. Això és una teoria clàssica de la sociologia de la desigualtat. Vale? Per tant, tots hi passem, títol i pautes de comportament, normes socials que aprenem a l'escola. Hi ha un quart punt, i un quart punt en què, de fet, Pere, tu n'has fet referència, i és el fet de que l'escola sovint és l'única institució que està en determinats barris. És a dir, per moltes persones, l'escola és l'única institució a la que es poden adreçar en cas de necessitat. Per això sovint sou els primers en rebre o en observar la problemàtica de les famílies, perquè altres institucions no són tan properes. Si ho pensem, fins i tot els centres de salut estan més dispersos en el territori i, en canvi, les escoles sempre hi ha alguna que tens a prop. En la vostra casa a Mataró teniu algun barri que us queda alguna escola una mica més lluny, però en general les escoles sempre hi ha una escola de proximitat, que no vol dir que és la que acabis anant, ja ho sabeu, però com a mínim hi ha una escola de proximitat. Per tant, quan des de l'administració necessitem arribar a la població més vulnerable, hi ha una escola que està allà. Quan la població més vulnerable necessita plantejar un problema, hi ha una escola que l'escolta. Sí? Això a les classes més benestants, a la classe mitja, a la classe més benestant, no li passa, perquè té altres institucions a prop. Té entitats culturals a prop, té teatres als que accedeix, té entitats musicals, sí? Però l'escola a vegades és la que ha de nodrir el barri de tots aquests serveis que no hi són a la seva disposició. En el cas de la població migrada, això també és molt rellevant, perquè per les persones migrades, amb independència del temps que portin en el país, amb independència del país de procedència, de la seva religió, de la llengua que parlen a casa, escolaritzen els seus fills a les escoles de la ciutat. Per tant, sovint l'escola es converteix en un lloc privilegiat per fer política d'integració educativa, per fer política d'informació municipal, per fer política d'integració social, sí? I per tant, també d'aquesta forma incrementa les probabilitats d'èxit d'aquestes famílies. Us estic adormint? No? Vale. És que això de parlar sola... Per tant, déu-n'hi-do la responsabilitat que teniu a sobre, no? És a dir, heu de fer una mica de tot, no? En entorns no sempre favorables per fer tot això. Si mirem el nostre entorn, som plenament conscients que malgrat el potencial de l'escola per reduir les desigualtats, no les hem reduït totalment. De fet, fa molts anys que tenim el 99% de la població escolaritzada i no podem dir que tenim una societat totalment igualitària. Què podríem dir? Ostres, i què ens ha passat? Per què no hem assolit? Doncs en primer lloc, perquè la desigualtat és multicausal. És a dir, no podem solucionar la desigualtat social només amb escoles. Necessitem polítiques d'habitatge, polítiques d'ocupació, polítiques de salut, polítiques de família, polítiques d'esport, etc etc. Totes les polítiques col·laboren. Segon punt, perquè la desigualtat ha canviat. És a dir, no és la mateixa desigualtat a la que havíem de fer front als anys 70 i 80 a la que fem front avui en dia. Han canviat el mercat laboral, han canviat les condicions, han canviat la precarietat. Malgrat que poguéssim parlar de precarietat en els anys 80 i en puguem parlar ara, són precarietats molt diferents, amb causes diferents i amb efectes diferents. A més, ens han canviat el perfil de persones vulnerables. No només pels canvis propis de l'economia, del sistema econòmic, sinó també pels processos migratoris. Els processos migratoris han fet que hagin arribat a les nostres ciutats persones amb unes necessitats diferents a les que teníem, als que teníem els autòctons també en situació de vulnerabilitat. A vegades perquè hi ha desconeixement de la llengua, no sempre, a vegades perquè hi ha un dol migratori, perquè hi ha uns processos emocionals que han de passar i que s'han de gestionar. És a dir, és un afegit a la complexitat pròpia de la vulnerabilitat social.
I un tercer element pel que l'escola no ha acabat de donar resposta és perquè la igualtat d'oportunitats no sempre està al centre de l'objectiu de les pròpies escoles. De fet, als anys 60 o 70, els primers teòrics de la desigualtat van començar a parlar de teories de la reproducció, que venien a dir-nos que les escoles no és que reproduïssin, no només no aconseguissin lluitar contra la desigualtat, sinó que moltes vegades les escoles estaven creant la desigualtat. Era una mirada molt crítica amb les escoles, sobretot anglosaxones, però que ens venia a dir, en el moment que estem seleccionant uns continguts determinats, que fem ús d'un llenguatge determinat, que valorem una forma musical i no una altra, en aquest moment estem fent una escola en la que la classe mitja se sent molt còmoda, però que potser les classes més vulnerables, la classe obrera o població migrada en alguns casos, potser no se senten còmodes, se sent més allunyada. Aquesta distància entre allò que l'escola diu que s'ha de valorar i allò que els joves experimenten, sovint està en la raó del seu fracàs escolar. De fet, aquesta teoria la van desenvolupar els teòrics de la resistència dient no és que hi hagi un dèficit per part de les classes obreres quan van a les escoles, és que la vostra forma de treballar a les escoles estan generant unes resistències amb els joves que se senten exclosos del sistema i no volen formar part d'aquest sistema. Automàticament queden relegats al fracàs. Sí? I clar, això sí que sembla una teoria dels anys 70 i 80, de forma més subtil ho veiem als nostres entorns. De fet, des de la sociologia de l'educació fa temps que identifiquem algun tipus d'escola, també dins de la xarxa pública, tot i que es dona més a la concertada, però també dins de la xarxa pública, algunes escoles que comencem a anomenar escoles posicionals o escoles aspiracionals, que són escoles que en comptes de situar la igualtat d'oportunitats com a eix del seu treball, s'adrecen a les preocupacions de la classe mitja, amb uns discurs molt competitius, tot i que no sempre explícits, que moltes vegades s'amaguen rere formes més comunitaristes, no?, d'organització, que s'han allunyat d'aquesta voluntat. I són escoles que estan al servei d'aquells que no necessitarien una escola, per entendre'ns. Sí? Que amplien els aprenentatges dels seus infants, no hi ha dubte que porten els seus infants, però no estan compensant, no estan ampliant la potencialitat dels seus infants, sinó que els estan acompanyant. Sí? Això ho veig sovint a les classes de la Facultat d'Educació. És una carrera molt vocacional, de fet, Pere n'has fet referència, és una carrera molt vocacional, però és curiós que quan tens els alumnes de primer i els hi planteges per què han triat aquesta carrera, pocs d'ells plantegen que volen compensar o que volen impulsar. És a dir, molta d'aquesta vocació passa per la transmissió de coneixement. És a dir, volen ensenyar. Nosaltres, al grau de tant d'educació infantil com primària, tenim moltes assignatures, bueno, moltes, poques, però més de les que hi havia abans, assignatures de sociologia de l'educació, que parlem de context escolar, de família i escola, de desigualtats, i no ens en sortim. És a dir, els alumnes, quan arriben a quart i ens venen a fer els TFGs, continuen plantejant que la seva funció és de transmissió de coneixement, han après molt de didàctica de les ciències socials, de didàctica de les matemàtiques, però, en canvi, aquesta mirada més global de jo he de portar a l'escola i m'he d'adaptar a l'alumnat que tinc, i adaptar-me no vol dir reduir les meves expectatives, sinó al revés, impulsar-les amb més força, ens costa molt trobar-ho. Sí? Encara esteu vius, oi? Continuo. Però afortunadament, dins d'aquest panorama tan negre, de tant en tant ens trobem escoles com la vostra, escoles com l'Escola Germanes Bartomeu. He anat aquests dies, ja la coneixia, he anat demanant informes, i a més he anat tafanejant a la xarxa per veure què podia dir de vosaltres. I un primer element que m'ha cridat molt l'atenció és la definició que feu del vostre projecte educatiu. Dieu, és un projecte, i dic textualment, és un projecte educatiu que dona resposta als infants d'avui. Tan senzill i alhora tan complex. Donar respostes, no transmissió de coneixement, sinó donar les respostes per fer créixer aquells infants. I a més, no qualsevol infant, els infants d'avui, que són molt diferents als infants de fa 10 anys i que segurament són molt diferents als infants que teniu en els altres barris, els vostres infants. A Twitter dieu, sou una escola oberta, acollidora, inclusiva, activa i innovadora. Molts adjectius, però que intentant veure si quadrava o no amb allò que trobava, amb la definició que feia, deia, déu-n'hi-do, perquè no semblen objectius triats a l'atzar. Alguns estan de moda, però no sembla que hagin estat triats a l'atzar. Que són actius, només cal veure'ls la quantitat de coses que fan, no? Quatre cordes, que ara és el projecte musical, un projecte de biblioteca,
els alumnes que van a tots els actes que organitza l'Ajuntament i més, no? Per tant, sobrepasseu clarament allò dels aprenentatges bàsics mínims que han de tenir els alumnes per poder desenvolupar-se mínimament en societat. Dieu que sou escola acollidora. Nosaltres ens agrada sempre parlar d'escoles receptores perquè al final els alumnes, tu apuntaves, a teoria no els tries tu. T'arriben per decisió de la família, t'arriben per com estan ubicats a la ciutat residencialment, per la zonificació escolar, no? Al final és això el que determina el perfil d'alumnes que reps. I vosaltres tradicionalment heu tingut una part del vostre alumnat, diríem, més vulnerable. En els anys 70, intueixo que per la migració dels anys 70, 60, 70, per tant, no, migració d'origen espanyol, i actualment migracions d'altres llocs del món. No? Però pel vostre tarannà no sembla que només els rebeu, sinó que els acolliu. I de nou, acollir vol dir fer-los sentir part de la xarxa en igualtat d'oportunitats. No de forma assistencialista, no de forma caritativa, sinó fer sentir part acollit vol dir sentir-se en igualtat d'oportunitats. I això és central en el creixement dels infants. Escola inclusiva i innovadora, dos termes que estan super de moda, que a vegades tinc la sensació que no s'acaben d'entendre i que una cosa essencial és que a vegades no quadra. Sembla que podem tenir escoles inclusives o escoles innovadores, no? Però a vegades costa veure que hi ha aquesta relació. Jo crec que allò de la inclusió és molt obvi. Heu identificat quins són els punts necessaris perquè algú se senti dins de l'escola, no? Amb les eines que li permetin viure en igualtat d'oportunitats en la societat. Per tant, complex. El català és llengua pal de paller de la vostra escola, no per una qüestió ideològica, sinó com a eina d'integració social. Feu cursos de català per les famílies. Feu cursos per obtenir la nacionalitat. Feu tallers d'estudi per nacionalitat. Organitzeu sortides per veure altres serveis i entitats d'allò que dèiem, no? A vegades l'escola és l'única entitat, però serveis en aquest cas per arribar a altres entitats. És que a més, feu un espai per reflexionar sobre criança. És que em sembla el més, no? Més postmodern que podíeu tenir. I com us deia, jo no parlaré d'innovació de pedagogia, però entenc que perquè us dediqueu a l'educació és un tema interessant. Feu els microespais, que ja n'has parlat, de construcció, científics, de tranquil·litat, que és una cosa que m'ha cridat l'atenció. Organitzeu sortides, excursions, i aquí de nou. Totes aquestes coses, pels fills de classe mitja, a vegades queden en una qüestió estètica, perquè bona part d'aquests elements ja els tenen a la seva quotidianitat, l'experimentació, les sortides al teatre, no? Les sortides al museu. Però, en canvi, pels vostres infants, és un impuls brutal cap a la normalització dins de la societat d'acollida. No? I, per tant, jo crec que és un element que s'ha de posar de manifest. Sempre ho penso, i aquí em prenc una llicència. A mi, la primera vegada que em van portar al teatre, em va portar a l'institut. Jo no havia anat mai al teatre. Però anàvem a una escola amb molta vocació que van decidir que s'havia de fer horari de teatre nocturn. Ens portaven a Barcelona, jo soc de Sabadell, a anar al teatre, amb 14 anys va ser la primera vegada que vaig trepitjar un teatre. Per mi aquella experiència va ser una obertura de món brutal. L'escola dels meus fills porten els meus fills al teatre habitualment, però els meus fills hi van des de que tenen 6 mesos, perquè com que em vaig tornar mare neuròtica, no? Havia de donar molta cultura als meus fills des del primer moment. Qui feia més esforç? L'escola dels meus fills, que al final el que porten són fills que ja estan acostumats, nens que ja estan acostumats al teatre, la seva funció és d'acompanyament, de nou, però no és d'impuls. A mi, el meu institut, sí que em va impulsar, sí que em va obrir moltes portes. En definitiva, crec que la vostra escola il·lustra clarament l'existència d'escoles públiques de qualitat que vetllen per la igualtat d'oportunitats, però no voldria acabar, i acabo, sense aprofitar el moment de dir que també hi ha altres elements que condicionen la vostra tasca. La segregació escolar, la manca de finançament, el propi sistema d'elecció del professorat i de com ens arriba a les escoles, crec que fan una mica més difícil una tasca que per si ja és valuosa i complexa. Per tant, acabo felicitant-vos de nou, però també recordant a la resta de responsables que potser hauríem de tornar a situar la igualtat d'oportunitats al centre del nostre sistema educatiu. I ara sí, per molts anys. Gràcies.
Molt bona tarda a totes i a tots, alcalde, regidor, director, doctora. Després de la conferència que acaba de fer la doctora, a la qual ens coneixem ja de fa uns quants anys i per tant ja sabia personalment cap on aniria, deixeu-me dir que el llistó no és que estigui alt, és que el llistó està tan alt que no pretenc, ni per suposat, acostar-m'hi al més mínim. Per tant, com que està tan amunt, em permeto la llicència de dir exactament el que penso. I per tant, que ningú esperi aquí quatre paraules, perquè tampoc seran més, quatre paraules polítiques, benestants i de confort. Diré exactament el que penso de l'escola Germanes Bartomeu. Per tant, primer de tot, enhorabona a totes les persones que al llarg d'aquests 50 anys d'alguna manera o altra han estat relacionats i relacionades amb l'escola, perquè l'escola la construïm entre tots. M'ha llançat el director un repte que no li contestaré directament, però que em faré, també una mica polític s'ha de fer, a veure, però sí que tangencialment el tocaré i després ho veureu com m'escapo i fujo d'estudi. Però sí que és important reconèixer el valor de totes les persones que han ajudat a tirar endavant l'escola, perquè una escola són persones i aquí és on ve la falca. Evidentment els espais ens ajuden, els espais ens fan més confortable o menys confortable l'escola, però l'escola no és l'edifici, també hi ajuda, però l'escola és el que es cou a dins cada dia. L'escola són els alumnes, és l'alumnat. L'escola sense l'alumnat no té raó de ser, per tant, l'alumnat és l'objecte i objectiu prioritari que tenim totes les persones que d'alguna manera o altra ens dediquem al món de l'educació. Sense alumnes no hi ha escola. És prioritari, per tant, que l'educació giri al voltant de tots i cada un dels alumnes, de manera col·lectiva, de manera social, però també de manera individual a cada un d'ells, intentant arribar a les necessitats de tots i cada un. Per tant, tinguem en compte que l'alumnat és allò que ens dirigeix a la nostra feina. Però, evidentment, una escola no hi seria sense les famílies. Hem vist com, amb els anys, des de finals dels 60, quan es va inaugurar aquesta escola i d'altres, i els primers dels 70, que va ser un gran boom de construcció d'escoles, hem vist com les escoles han passat, evidentment, de ser el lloc en el qual s'escolaritzava i, per tant, portàvem els fills a escola, havien d'estar escolaritzats. Hem vist com, amb el pas del temps, l'escolarització, per sort, ja no és l'element prioritari. Nosaltres no només escolaritzem, que també. Nosaltres eduquem, coeduquem conjuntament amb ells, amb els aprenentatges propis dels alumnes, i per tant el rol de l'escola va més enllà d'un lloc escolar. Hem de fer que els alumnes estiguin a les escoles per aprendre i ells han d'aprendre conjuntament amb nosaltres. Per tant, l'escolarització és important, però cada vegada és molt més important la qualitat de l'educació. I això és el que realment tenim la sort de viure en un país en el qual ja hem passat de l'escolarització a la qualitat. Encara hi ha molts països que no ho han aconseguit. Hi ha molt d'analfabetisme encara en el món. Per tant, aquesta oportunitat que tenim realment de fer-ho en qualitat, aprofitem-la, perquè és el que ens diferencia. És allò que, com a societat, ens farà créixer, perquè la societat només creixerà en la mesura en la qual els nostres alumnes creixin. I, evidentment, i ho he deixat pel final expressament, una escola no funciona, no es vesteix,
no tira endavant si no hi ha un grup de mestres, un grup de treballadors, docents i no docents, que entre tots fan el dia a dia, entre tots creen la riquesa de les nostres escoles. Sense els mestres, sense el professorat, sense els conserges, sense les persones de la neteja, sense les persones de la cuina, sense les persones de l'administració, i no m'agradaria deixar-me ningú, i per tant ho incloc en tota la gent que està treballant a les escoles no serien el lloc que són, des del primer fins a l'últim. Per tant, és molt important. I en el cas de l'Escola Germanes Bartomeu, deixeu-me dir que és una escola que és model, no només modèlica, sinó que és model. És una escola que ha sabut tenir un projecte fort, que ha sabut projectar aquest projecte, ha sabut a través del projecte salvar les dificultats que s'ha anat trobant i que encara té, i per tant hem d'agrair que tot un munt de gent hagin volgut fer costat a l'escola, hagin volgut construir conjuntament l'escola per fer que la societat, en aquest cas del barri però de la ciutat també, sigui cada vegada millor. Per tant, jo, i ja per acabar, voldria donar, si se'm permeten, tres recomanacions a l'escola. La primera, perseverança. La segona, perseverança. I la tercera, perseverança. Molta enhorabona i per molts anys. Dilluns 25 de novembre, aquesta setmana. Són una mica més de les 12 i sóc a l'escola Germanes Bartomeu. La Mariona i en Mohamed mostren la seva preocupació per haver sortit d'un examen. Una prova més que Germanes Bartomeu és una escola compromesa i amb compromís, exigent i activa, tal com en demostren els premis en matemàtiques o literaris que any rere any van obtenint els seus alumnes. És natural que les dues alumnes estiguin, doncs, preocupats. A la xerrada també intervenen els pares, contents i satisfets, implicats en la vida del centre. Germanes Bartomeu és també una escola familiar, amb esperit comunitari, on es fomenta la participació de les famílies i que dia a dia busca la implicació i la complicitat de les mateixes, el barri i la ciutat. Una mica després s'incorpora el Toni, el conserge. Parlar d'ell té un valor simbòlic. La comunitat és tothom, absolutament tothom. Ell té un paper actiu i rellevant, coneix l'edifici i s'implica, però fa molt més que això. Aliat del projecte, fins i tot coneix els nois i les noies. Així ha estat sempre. Quan la família Torres n'eren els conserges i vivien al mateix centre, l'escola ja n'era molt activa, participant, per exemple, a la cavalcada de Reis de la ciutat o organitzant un pessebre vivent a l'escola. Compromís amb l'aprenentatge, comunitat, entre d'altres trets, potser es deuen al nom dedicat a dues mestres pioneres a Mataró, però sobretot a l'entrega dels professionals que hi treballen i els que hi han treballat. Avui en dia, a l'escola, encara ajuden com a voluntaris mestres que hi van passar-hi un temps que hi van treballar. Compromís és també sentiment de pertinença, com també demostren els exalumnes que m'han parat pel carrer per dir-me que ens trobaríem avui. En definitiva, 50 anys de persones, històries barrejades, protagonistes d'aquí i d'allà, amb un fil conductor, l'ensenyament i l'aprenentatge. La conversa amb la Mariona i el Mohamed no acaba aquí. Ens agrada molt el canvi, ens expliquen. Canvi en el mètode educatiu que ha funcionat i que ja està donant els seus fruits, com demostra la cara de satisfacció de pares i alumnes. Així, parlar dels Germanes Bartomeu és parlar de la ciutat. Com l'escola, la ciutat ha canviat molt. La ciutat i també la nostra societat. Nous reptes i noves oportunitats que tenen una porta d'entrada i un únic camí. L'escola
l'aprenentatge i el creixement d'ells i les joves. En aquest sentit, i en nom de la ciutat, gràcies de tot cor per la feina feta i per molts anys. Molt bé, doncs donem per acabar l'acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. Perdó, només abans d'acabar, si voleu participar, farem una foto col·lectiva. Si baixeu a baix al primer pis, ens faran una foto des de dalt. Moltes gràcies.